Divendres, dia de Sant Martí, es van celebrar els actes principals de la Festa Major. Davant de l'Ajuntament, es va rebre a diferents alcaldes de la comarca convidats a la festa. Els assistents van poder gaudir del ball tradicional La Morisca de Gerri de la Sal, interpretat per una parella de balladors de l'Esbar d'Ensaire. Poc després, va començar el tradicional ofici de Sant Martí presidit pel rector de la parròquia, mossèn Elies Ferrer. La música va estar a càrrec de la Cobla Meravella i la Coral del Remei, que enguany s'estrena amb nova directora. És un grup fantàstic amb una energia preciosa i tots els assajos són un goig. Hi haurà assajos que musicalment són més bons, assajos que potser són una miqueta més fluixos, però en general sempre treballem molt bé, amb molta disciplina, amb molt d'ordre, amb molts somriures. És un dia molt especial per ells, sobretot pels cantares. Jo no soc d'Arenys de Munt, però n'he pogut gaudir i veig que realment és un dia en el que tot el poble se suma i en gaudeix, i per tant era molt important per nosaltres poder-ho fer. L'any passat no es va poder fer i per tant tenien aquestes ganes, aquest coquet de poder participar aquesta vegada sí en l'ofici de Festa Major. Seguidament, a la plaça de l'església es van reunir els martins i les martines de totes les edats i se'ls va fer un homenatge amb l'entrega d'un obsequi. En acabar, hi va haver una ballada de sardanes que va finalitzar amb la ballada de la dansa d'Arenys de Munt per part dels més petits i després dels adults. Finalment, tots els presents van gaudir d'un vermut popular.